Hola, molt bona nit. Els Mossos d'Esquadra i la Guàrdia Civil han desmantellat una organització criminal que robava vehicles d'alta gamma a Europa per després vendre'ls a l'Àfrica. Un dels registres domiciliaris es va fer el passat dia 10 a Terrassa, al carrer Marinel·lo Bosch. Us ho expliquem de seguida, abans titulars. Terrassa promociona la seva oferta universitària al Saló de l'Ensenyament. L'Ajuntament compta amb un estand per informar dels estudis que s'imparteixen al campus terrassenc. La taula d'infants i joves del procés participatiu del Pla del Bonaire proposa plaça de Pere Viver i Aymerich i plaça de les escoles. Així podrien dir-se dos espais públics encara sense nom dels carrers Mataró i Vacarisses. El Centre Cultural s'obre a la ciutat amb una reforma arquitectònica. El projecte contempla un restaurant que donarà a la Rambla i remodelarà la planta baixa de l'edifici. No hi ha acord en la venda del Terrassa entre Jesús Fernández i Jordi Cuesta. La segona reunió mantinguda avui ha deixat ben clar les diferències entre totes dues parts. Mentrestant, l'equip prepara el proper partit a Gavà. Els de David Pirri afronten dos desplaçaments consecutius abans de jugar tres partits seguits a l'Olímpic. El club Natació Terrassa continua en ratxa i té moltes opcions de jugar la promoció d'ascens a la Copa Catalunya de Bàsquet després de la seva darrera victòria. El Sant Pere i l'Esfèric, en canvi, van perdre. En categoria femenina, la Jet suma el primer triomf a la fase de permanència. Desmantellada una organització que sostreia cotxes d'alta gamma a Europa. Els Mossos d'Esquadra i la Guàrdia Civil han dut a terme 5 registres domiciliaris, un d'ells a Terrassa el passat dia 10, que han permès intervenir efectes valorats en gairebé 3 milions d'euros. Una operació conjunta dels Mossos d'Esquadra i la Guàrdia Civil ha permès desmantellar una organització criminal que sostreia vehicles d'alta gamma a Europa per després traslladar-los al Marroc, passant per Espanya, Itàlia i França i acabar venent-los a Mauritània o Senegal. 5 registres domiciliaris, un d'ells a Terrassa el passat dia 10, han permès intervenir efectes valorats en gairebé 3 milions d'euros. S'han recuperat 13 vehicles, gran quantitat de documents que acrediten les activitats delictives de l'organització, així com diversos jocs de matrícules, diners en efectiu i material electrònic, informàtic i de telefonia mòbil. L'actuació dels dos cossos de seguretat, en col·laboració amb la policia italiana, ha permès detenir 24 persones de nacionalitat espanyola i marroquina com a presumptes autores dels delictes de pertinença a organització criminal, robatori i furt d'ús de vehicles, així com apropiació indeguda, recaptació i falsedat documental. Unes altres 9 persones han estat imputades. Durant la investigació, els agents han acreditat el tràfic de 33 vehicles. Després de declarar en seu judicial, el jutge va decretar l'ingrés a presó per als 5 caps de l'organització. A banda de Barcelona, l'operació policial s'ha dut a terme a les demarcacions de Cádiz, Toledo, Biscaia i Alacant. I aquest matí, el campus de la UPC a Terrassa ha acollit la segona jornada de seguretat vial. A la sala de conferències de l'ETSEIAT s'han analitzat temes com ara quins són els factors més influents de sinistralitat a les carreteres, quins són els col·lectius més afectats pels accidents de trànsit o què passa després d'haver patit un accident. La inauguració de la jornada ha comptat amb la intervenció del director del Servei Català de Trànsit, Joan Isern, del director de l'ETSEIAT, Miguel Mudarra, i del coordinador de la plataforma BPC-B, el professor José Ortiz, docent de la mateixa escola. Però també hi han participat altres especialistes que han parlat de l'accidentalitat entre els joves, la fatiga durant la conducció, la reconstrucció dels accidents de trànsit o com es pot refer la vida després d'haver-ne patit un. La jornada estava organitzada per la plataforma BP Seguretat Vial, creada ara fa un any pel professorat del Departament d'Enginyeria Mecànica de la UPC i exalumnes del campus de Terrassa. Terrassa promociona aquests dies la ciutat universitària al Saló de l'Ensenyament, a Barcelona. L'Ajuntament és present amb un estand per informar dels estudis que es poden cursar al campus terrassenc. Algunes de les titulacions només es poden fer a Terrassa, ja que són úniques en el sistema universitari català. Terrassa promociona la seva oferta d'estudis universitaris en la 26a edició del Saló de l'Ensenyament, que se celebra a Barcelona fins al dia 22.
El Servei Universitari i Societat del Coneixement compta amb un estand per informar dels estudis universitaris que es poden cursar al campus terrassenc. L'objectiu és promocionar la variada oferta formativa universitària, així com l'ampli ventall de serveis associats als estudiants. Es calcula que unes 60.000 persones passaran pel saló del recinte firal de Montjuïc. Amb els títols Terrassa Capital Universitària a Terrassa ho tens fàcil, l'Ajuntament ha editat un díptic informatiu que recull les més de 180 titulacions oficials que es poden cursar en les 5 universitats en presència a la ciutat. L'oferta docent es pot seguir presencialment o a distància en universitats com són la Politècnica, la Nacional a Distància, la UNED, la Universitat Oberta de Catalunya, la Universitat de Barcelona i l'Autònoma, la de Comerç i Distribució, l'Escodi, la de Cinema i Audiovisuals, l'ESCAC, l'Institut del Teatre i els Idiomes de la FIAC, entre d'altres especialitats escrites a facultats i escoles universitàries. Algunes de les titulacions només es poden fer a Terrassa, ja que són úniques en el sistema universitari català. En l'actualitat, a Terrassa hi ha més de 10.000 estudiants universitaris, pel que es considera la segona ciutat universitària de Catalunya. Plaça de Pere Viver i Plaça de les Escoles. Amb aquests noms es podrien batejar dos espais públics del Pla del Bonaire. Són els noms triats arran d'un procés de participació amb les escoles del barri perquè l'alumnat hi proposés un nom per als dos espais. Plaça de Pere Viver i Plaça de les Escoles, així podrien dir-se dos espais públics encara sense nom dels carrers Mataró i Vacarisses. Els han triat els membres de la taula d'infants i joves del procés participatiu del Pla del Bonaire, que s'ha constituït aquest dimecres. La formen 15 alumnes, representants de l'Escola Pere Viver, l'Institut Can Roca i l'Escola Municipal d'Educació Especial Fàtima. La proposta l'han consensuat amb la resta de grups gràcies a l'ajuda d'un coordinador pedagògic, tècnics municipals i responsables polítics. De tota manera, els noms no són els definitius. L'última paraula la té la comissió del nomenclàtor i l'alcalde com a president. Ja fa dies que els estudiants treballen aquest tema a classe, analitzant la història del barri i el seu present i apropant-se al funcionament d'aquest procés, una tasca que esperaven que fos més fàcil. Ha sigut una mica difícil perquè primer ens hem reunit en petits grups per classes i després hem tingut que posar-los en comú, descartar, fer votacions, però havíem de buscar informació per començar i que estigués dins de la normativa, que estigués una persona morta fa 5 anys o alguna cosa així. L'origen d'aquesta proposta va néixer fa 2 anys, quan l'alcalde va visitar el barri acompanyat de responsables de l'associació de veïns i es van adonar que hi havia dos espais sense nom. Amb aquesta excusa es va posar en marxa el procés per implicar els més joves i treballar col·lectivament. Continuem en temes relacionats amb l'ensenyament, perquè l'IES Can Jofresa competirà aquest diumenge a la final estatal de la First Lego League. Són 10 nois i noies de quart d'ESO de l'assignatura de Tecnologia que fa 2 anys que hi participen i que en aquesta edició, sota el nom de The Lego Stones, han accedit a la final després d'una eliminatòria a Barcelona. El 22 de març, els millors 37 equips de l'Estat competiran per emportar-se el trofeu de la First Lego League a Espanya. Un d'aquests equips és terrassenc. Són 10 nois i noies de quart d'ESO de l'Institut Can Jofresa que fa 2 anys que hi participen i que en aquesta edició han pogut accedir a la final després d'una eliminatòria molt disputada a Barcelona. La First Lego League és una competició que té com a objectiu promocionar les vocacions científiques i tècniques i els valors d'emprenedoria i treball en equip. I, òbviament, una de les proves és amb peces de Lego. El robot té diverses proves que superen el taulell, hi ha una puntuació màxima, però tenim un temps limitat, que són 2 minuts i mig. Llavors, hem de dissenyar un recorregut el més eficient possible, que en el menys temps que pugui doncs faci la major puntuació possible. A la First Lego League compta de tres apartats. Una són els valors First Lego League, que són els valors com treballar en equip, si sabem resoldre problemes i tot el que ve a ser a l'àmbit de l'equip. Una altra part està composada per al robot, que ha de fer diferents missions per un taulell en el temps de 2 minuts i mig i ha de fer la màxima puntuació. I això es complementa amb la tercera part, que és el nostre projecte, que està amb la integració social. Paral·lelament a la part tècnica, els equips han de presentar un projecte de caire social. The Lego Stones, així es diu l'equip de l'IES Can Jofresa, està preparant un estudi de l'educació a Espanya i ha analitzat les deficiències que té el sistema en integració social.
Bueno, ens hem adonat de que els nens estan molt condicionats per la seva situació familiar i per com viuen al centre. Llavors hem intentat crear una aliança entre la família i el propi centre perquè puguin cooperar junts per al benestar del nen. Per portar a terme el seu projecte i finançar la seva final a Tenerife, l'equip terrassenc de Lego Stones busca patrocinadors i fons a través del micromecenatge. L'empresa familiar representa el 85% del total del teixit empresarial i al voltant del 70% del producte interior brut del conjunt de l'Estat. Així ha quedat de relleu en el transcurs d'una sessió de cambra activa. La innovació o la internacionalització són els desafiaments i les oportunitats més importants que s'han d'afrontar en el procés de recuperació econòmica. Tres grans experts en empreses familiars analitzen davant d'empresaris, directius, professionals i representants institucionals el paper que han de jugar aquestes organitzacions empresarials en sortir de la crisi i en la seva contribució en la generació de riquesa i ocupació. Ha estat una nova sessió de cambra activa, els debats de la cambra sobre temes d'actualitat. Empreses sempre de proximitat, evidentment a nosaltres paraules com la deslocalització són coses que ens costa molt perquè l'empresa i la família estan molt lligades a un determinat territori i també doncs, segurament una certa aversió al risc. La crisi afecta també a l'empresa familiar per bé que té algunes fortaleses que la fan més perdurable, però també té algunes amenaces que la fan més vulnerable. No estem parlant d'una empresa familiar d'una persona, potser estem parlant de diverses persones que tenen interessos diferents i per tant com aconseguir aquestes persones recolzin aquesta recuperació és, crec que és un dels reptes més importants. No? L'empresa familiar representa el 85% del total del teixit empresarial i al voltant del 70% del producte interior brut del conjunt de l'Estat. El relleu generacional, la dimensió o la professionalització de les organitzacions són reptes que l'empresa familiar ha hagut d'enfrontar mentre es produeixen importants canvis al seu entorn i l'evolució constant de l'economia. La innovació o la internacionalització són els desafiaments i les oportunitats que aquest col·lectiu empresarial afronta en el procés de recuperació econòmica. La plataforma de partits d'esquerra Terrassa en Comú fa una crida a elaborar el seu programa electoral. La coalició de partits presenta els diferents esborranys sectorials per l'elaboració del seu programa, així com l'eina de participació digital perquè els ciutadans puguin fer-hi esmenes i aportacions. Terrassa en Comú, la coalició de partits d'esquerra units en una candidatura per a les eleccions municipals, presenta els diferents esborranys sectorials per a l'elaboració del seu programa electoral. En els documents hi ha una breu diagnosi i les línies generals de les principals propostes de la coalició. Ara esperen les propostes dels ciutadans a la pàgina participa.terrassaencomú.cat, d'on el mes d'abril en sortirà el programa electoral definitiu. Dins de cada esborrany hi ha un treball previ fet de rigorositat i intentar incloure doncs, les propostes i demandes més avançades en cada un dels àmbits que estem plantejant. Aquests esborranys ja estan fets, ja estan disponibles a la web i ja estan disponibles en aquesta eina i ja estan subjectes a poder fer esmenes i a poder fer propostes dins de cada un dels àmbits. En l'acte d'aquest dimarts, diversos experts han posat a debat l'Eix Democràcia, que tracta sobre la transparència, la democràcia directa i participació ciutadana, i l'espai públic i la participació comunitària. La democràcia directa i les formes de participació directa, creiem que no n'hi ha prou votar cada 4 anys i que s'han de desenvolupar mecanismes específics que permetin a la ciutadania decidir sobre les coses que afecten el seu dia a dia, i llavors es proposen diferents mecanismes per dur a terme això, així com sistemes de legislació col·laborativa, municipal, etc. El del Centre Cívic Francesc Macià ha estat el primer dels debats presencials per discutir les línies d'acció d'aquest eix, així com per presentar l'eina digital per poder esmenar els documents i aportar-hi propostes. El Centre Cívic a Valí Estranger ha acollit aquest dimarts a la tarda una taula rodona on s'han debatut el paper de les persones cuidadores en un acte organitzat per l'associació Vallès Amics de la Neurologia, AVAN, amb el suport de la Fundació 11. L'activitat ha estat conduïda per la psicòloga de l'AVAN, Marta Suárez. Durant les xerrades s'han abordat diferents casos amb vivències de persones
encarregades de la cura diària d'afectats d'Alzheimer, esclerosi múltiple, ictus, demències i altres afectacions neurològiques. La taula rodona s'ha inclòs en el cicle de cultura neurològica, un conjunt de conferències i tallers que pretenen sensibilitzar i divulgar la importància de la prevenció activa, afavorint hàbits i estils saludables. El futbol, el bàsquet, el futbol americà i el voleibol omplen avui el bloc esportiu. Ens ho explica a continuació Joan Gutiérrez. Fins ara. Bona nit. Continua sense aclarir-se el futur del Terrassa. Avui hi ha hagut una nova reunió entre Jesús Fernández i Jordi Cuesta, però no hi ha acord de moment i tampoc se sap res de les intencions de Xuma Peralta i el seu equip. Mentrestant, la plantilla prepara el proper partit de Lliga diumenge a la Bòbila de Gavà. El conjunt de David Pirri, que ja va superar 3-0 els del Baix Llobregat en el partit d'anada, afronten dos desplaçaments consecutius a Gavà i Figueres per jugar després tres partits consecutius a l'Olímpic. I aquests tres seran entre setmana i a les 8 del vespre, segons ha fet oficial el club. El primer d'ells, el dijous 2 d'abril, contra el Castelldefels. Aquest partit s'ha acabat avançant per la festivitat de Setmana Santa. Els altres dos seran en dimecres, el 8 d'abril, contra el Cerdanyola. És el partit corresponent al de la jornada 24, que es va ajornar per la vaga del futbol català, i l'altre serà el dimecres 15, data fixada per la Federació Catalana. 5 partits, doncs, que decidiran les opcions de play-off del Terrassa. Continuem repassant la jornada del passat cap de setmana en bàsquet, sisena victòria de l'equip masculí del Club Natació Terrassa, que el consolida en llocs de play-off. En canvi, el Sant Pere i l'Esfèric van perdre. Els del Casal estan agafant una dinàmica perillosa que els pot apropar a les places de promoció de descens. El Club Natació Terrassa Bricomart continua amb la dinàmica positiva de resultats i diumenge va sumar la sisena victòria consecutiva. Va ser a casa davant del Messer Tarragona, equip que lluita per mantenir la categoria a la primera catalana, per 64-62. Els de Jordi i associats van fer una molt bona primera meitat, molt encertats en el tir i mantenint la intensitat en defensa al llarg dels dos primers quarts. S'arribava al descans amb 15 punts de diferència, 45-30. La relaxació agarenca va arribar a la represa i això ho va aprofitar el Tarragona per anar eixugant aquest avantatge fins al punt d'empatar a 62. Una cistella final de Joan Fitó va acabar donant el triomf al natació, que es manté quart, ocupant plaça de promoció d'ascens. El Sant Pere Solmaní, en canvi, ja suma 3 derrotes seguides i s'apropa perillosament als llocs de promoció per la permanència. Dissabte queia el Casal davant d'un rival directe, el Sant Jordi de Rubí, per 56-61 i és 8è a la classificació. La irregularitat en el joc del conjunt de Xavi Camacho al llarg de tot el partit va ser determinant a la derrota. En cap moment el Sant Pere es va trobar còmode davant d'un Sant Jordi molt agressiu en defensa i que en cap moment va deixar que els agarencs s'escapessin en el marcador. El tanteig al descans era de 27-23. L'equilibri es va mantenir fins al darrer quart, quan un parcial de 4-16 dels rubinencs va acabar sentenciant. Per la seva banda, l'Esfèric, penúltim, va fer un notable partit en el seu desplaçament a la pista del líder, el Safa Claró, però va acabar perdent per 70-54. I a la primera catalana femenina, cara i creu pels equips terrassencs, el Natació Instituts Odontològics va derrotar el Boet Mataró per 57-47, mentre que la GB va caure amb l'Escola del Carme per 59-45. Per la seva banda, el sènior de la GB va aconseguir diumenge la primera victòria de la segona fase. Va ser a la pista del CUE, el Club Bàsquet Lleida, per 56-61. El conjunt que dirigeix Jordi Segura, tot i les baixes, va saber sobreposar-se a un mal inici de partit per acabar remuntant a la segona meitat. Amb aquest triomf, la GET ocupa la sisena posició amb 6 victòries i 6 derrotes i dona un pas molt important per evitar jugar-se la permanència a la promoció. Diumenge tindrà un partit clau a Can Llofresa contra el Reus Deportiu, equip que està empatat amb les agarenques a la classificació. Li tocarà patir als terrassarrets si volen disputar les semifinals pel títol a la Lliga Catalana de Futbol Americà. La derrota dissabte contra l'Uroloqui obliga els agarencs a guanyar diumenge als senglars a Santa Cristina d'Aro per conservar aquesta quarta plaça.
Els Terrassa Reds es jugaran aquest diumenge el passi a les semifinals pel títol a la Lliga Catalana de Futbol Americà en el partit ajornat que hauran de disputar Santa Cristina d'Aro amb els Senglars. Els agarencs no van poder certificar la seva classificació després de perdre dissabte a Can Jofresa per 0-18 amb els Barcelona Uroloqui en el darrer partit de la Lliga Regular. Sens dubte va ser el partit més interessant de la jornada, ja que tots dos equips es jugaven la tercera posició. L'encontre va estar marcat per la forta tempesta que va caure i que va interrompre el joc durant molts minuts. Els dos primers quarts van ser de força equilibri i on les defenses van ser les clares protagonistes. Ni Reds ni Uroloqui van poder fer cap punt, arribant al descans amb el marcador inicial. Va ser a la segona meitat quan els barcelonins van sentenciar amb dos touchdowns d'Albert López i una anotació de Miquel Genevat. Així doncs, l'Uroloqui i els Bocs d'Argentona disputaran una de les semifinals, que tindran lloc el cap de setmana de l'11 i del 12 d'abril, mentre que els líders, els Vilafranca Eagles, esperen rival. Seran els Reds o els Senglars, amb avantatge per aquests últims que tindran el factor camp al seu favor. Millor li van les coses al club voleibol Terrassa, que dissabte va sumar la quarta victòria a la Lliga. Va ser en el derbi comarcal contra el Castellà, en un interessant partit, i que es va resoldre per les agarenques en el tie-break de desempat. El club voleibol Terrassa va sumar dissabte la quarta victòria a la Lliga. Va ser en el derbi comarcal amb el Castellà, on l'equip de Xavi Dobon es va imposar per 3-16-2 en un partit llarg, intens i molt emocionant. El primer set va ser el més igualat, però les visitants van ser més contundents en els punts decisius i se'l van emportar per 24-26. En el segon, el Terrassa va sortir amb molta força i un parcial de 9-1 va ser determinant. Tot i que el Castellà va eixugar les diferències, al final les agarenques el van guanyar per 25-22. El Castellà es va apuntar al tercer set per un contundent 12-25. Les locals van cometre molts errors en l'execució dels seus atacs i serveis, provocant des de l'inici una diferència de punts ja insalvable. La imatge va ser ben diferent en el quart set. La bona tasca defensiva del Terrassa i la seva efectivitat en atac van permetre a les de Dobon guanyar per 25-18 i forçar el desempat al tie-break. Després d'un inici molt igualat, arribant-se amb empat a 7, els potents serveis d'Estefi Tovar van decantar la balança cap al Terrassa per 15-9. No està malament avui, Laura, el repàs d'aquest passat cap de setmana amb aquestes victòries en voleibol, en bàsquet, anem a veure si en futbol americà els Terrassa Reds es classifiquen per a aquestes semifinals de la Lliga Nacional de Futbol Americà, i demà pendent a veure com va tot el tema institucional del Terrassa, a veure si demà comença a aclarir-se una miqueta. Divendres és l'últim dia, vull dir que queden dos dies, alguna cosa m'ha de sortir. Per trobar una solució, molt bé. Ja ens expliques demà. Vinga, fins demà. Gràcies, bona nit. El centre cultural es reformarà i modernitzarà per obrir-se a la ciutat. El projecte contempla un restaurant que donarà a la Rambla i remodelació de la planta baixa de l'edifici. L'arquitecte que va dissenyar l'immoble, Jan Baca, farà la renovació. L'establiment estarà operatiu al Nadal i dinamitzarà la zona. L'Ajuntament buscarà una nova ubicació per les fires que ara es fan a la porxada del centre cultural els caps de setmana. Un restaurant, cafeteria a peu de carrer i una remodelació de la planta baixa per donar més visibilitat a l'activitat de l'equipament. Aquest és l'objectiu de les obres que es faran entre maig i novembre al centre cultural per modernitzar l'immoble i obrir-lo a la ciutat. El projecte anirà a càrrec del mateix arquitecte que va dissenyar l'edifici el 1980, Jan Baca. El nou establiment ocuparà l'actual porxada i el pati japonès. Per això el nou bar tindrà llum zenital i podria estar operatiu al Nadal. L'objectiu, aquest que et deia com a prioritari d'obrir el centre cultural i dinamitzar una mica la zona aquesta de la Rambla, que creiem que està bastant degradada. És que això resol un problema d'un porxo que ara és una mica tercermundista que ens queda allà al fons. Era fruit d'una normativa urbanística que hi havia que era diferent de la d'ara. El patronat de la Fundació Antiga Caixa Terrassa ha adjudicat la reforma a l'empresa Construccions Quera per un import de 500.000 d'euros. La programació del centre cultural no s'aturarà per les obres. El nou restaurant substituirà l'actual, el que està a l'interior, i al costat de l'auditori s'ubicarà una barra per atendre els espectadors a les pauses de les representacions i concerts. En un parell de mesos es traurà
posarà a concurs l'adjudicació del nou establiment. En una segona fase de l'obra, en l'espai alliberat per l'actual bar s'instal·laran oficines i l'aula magna de la primera planta baixarà un pis. D'aquesta manera, la quarta planta de l'immoble quedarà buida i es podria llogar. Són uns 500 metres quadrats. Per això, els promotors calculen que podrien amortitzar la inversió en un període de 7 o 8 anys. El nou vestíbul, que mantindrà la seva cúpula original, es dotarà de més atractiu artístic amb l'exposició permanent dels quatre frescos de Montrepòs del pintor Joaquim Torres García. No deixem l'arquitectura perquè l'edifici de l'Arxiu Històric de Terrassa ha estat reconegut amb l'obra Sant Josep, que atorga el Gremi de la Fusta a motiu de la festivitat del seu patró. L'edifici és obra de l'arquitecte Isabel Rodón i destaca per mantenir les històriques encavallades de fusta. L'Arxiu Històric de Terrassa és l'edifici que aquest any ha estat reconegut amb l'obra Sant Josep, que anualment per aquestes dates atorga el Gremi de la Fusta. Aquest premi valora un edifici d'ús públic que integri la fusta d'una manera important i ben treballada. Per al jurat del Gremi, l'Arxiu Històric, situat al carrer Baldric i obra de l'arquitecte Isabel Rodón, compleix tots els requisits. És un edifici singular on l'àmplia lluminositat natural ressalta els elements de la fusta presents al terra i també al sostre. De fet, el Gremi ha tingut en compte especialment la recuperació de les encavallades visibles al sostre. L'estructura, diguéssim, de lo que és la coberta i el sostre, s'ha mantingut un element al qual, per història aquí a Terrassa, en el món textil, en moltíssimes fàbriques de les que hi havia les famoses encavallades. No? És algo que estructuralment avui dia doncs, es fa amb vigueria, metàl·lica, això, i aquí s'ha mantingut aquesta estructura que la qual, a més, ens marca una història. No? Aquest és el 22è any consecutiu que el Gremi de la Fusta concedeix el reconeixement Obra Sant Josep en motiu de la festivitat del seu patró. El lliurament del guardó es donarà durant el sopar de germanor dels agremiats que es farà aquest divendres. Amb aquesta notícia posem el punt i final informatiu nit d'aquest dimecres. Recordeu que teniu més informació al web terrassadigital.cat i també a través de Facebook, Twitter i YouTube. Gràcies per la vostra atenció i tornem demà. Que vagi molt bé. Bona nit. Thank you.